Tornallom. Tenim a Pedro, que és de Tornallom i de Reas, de la xarxa d'Economia Alternativa i Solidària del País Valencià. I és com una associació d'associacions. Dins de Reas n'hi ha diverses associacions que formen part del camp de l'economia social i solidària. Volem agrair-vos que hàgiu decidit vindre a participar a la mostra d'Economia Social i Solidària, a la primera mostra d'Economia Social i Solidària, i que mos conteu els vostres projectes. La dinàmica d'esta activitat va ser molt senzilla. Anem a fer en primer lloc un torn de paraules en el que ens explicaran el seu projecte, ens descriuran un poc a què se dediquen, d'on provenen i a continuació ja seguirem. Sense més, dono el torn de paraula a Eli. Hola, bon dia a tothom i molt agraïda d'estar aquí, tot i que som de Barcelona, per nosaltres és una cosa que ens agrada estar a llocs de fora de Barcelona. I ara us explicaré una miqueta. Jo vinc de Nus Cooperativa, que som una cooperativa de Barcelona, que vam néixer com a projecte en el 2009 i gairebé com a acció política. Sí? Vale. Pensava que s'escoltava molt. Això, o sigui, com que estem des del 2009 com a projecte i vam néixer com a acció política amb una obra amb un espectacle de teatre que vam fer de Teatre Fòrum per treballar prevenció de violència de gènere i arrel d'allà es va anar transformant en una associació, després una altra associació, després una cooperativa i ara això, portem des del 2017 com a cooperativa intentant fer accions que transformin la societat en diferents coses que fem com a fil conductor de relacions de poder, siguin el bullying, sigui prevenció de violències de gènere o sigui d'una altra temàtica. Sempre amb una perspectiva comunitària i feminista. Llavors, Nus Cooperativa forma part del que és la Insòlita, que és aquesta xarxa que hem conformat 6 entitats feministes, que no totes són cooperatives, n'hi ha algunes que són associacions, i que us explico una miqueta cadascuna d'elles. Està Candela, que potser la coneixeu, és una cooperativa d'acció comunitària i feminista que també està des del 2004, Col·lectiu Punt 6, que va estar aquí el dimecres i que es dedica a l'urbanisme en perspectiva feminista, que també des del 2005, Coeducació, que és una cooperativa que també treballa el tema de la prevenció en perspectiva de gènere en àmbit educatiu, també des del 2010, COP Tècniques, que és una associació d'autoocupació feminista que treballen per temes de tecnologia diversa, són diferents àmbits els que toquen, i La Raposa, que és una cooperativa, que és un restaurant vegà per un costat i una llibreria feminista també. Llavors, totes juntes, el que ens fa que estiguem juntes, diguéssim, és que la majoria som dones que estem liderant aquests projectes, amb diferents edats, amb diferents moments, però a més també tenim col·lectiu de LGTBI dins del que són els nostres lideratges. I fins aquí potser us explico el primer. Si vols tiro, però no sé com... Doncs vinga, deixo. Hola, bon dia. Bon dia, jo soc Jordi, vinc a parlar un poc de l'espai comú, com comentava Sergi, parlaré un poc primer de la repartidora i de la directa, que són els projectes que d'alguna manera forme part, i després vos conto un poc més. La repartidora és una llibreria associativa que va néixer ara fa 7 anys a Benimaclet. Això vol dir que són els socis un poc els que decideixen i els que sustenten el projecte. D'una banda econòmicament i de l'altra també són els que prenen les decisions estructurals del projecte. La repartidora és una llibreria, però a banda d'això té com altres potes. També tenim un espai editorial que és Caliu i després també hem començat a construir també un poc entre les sòcies un espai de generació de pensament que se diu Sabers Comuns. Nosaltres estem especialitzades en pensament crític i bé, la idea és un poc aportar a la transformació social des del món dels llibres. I després la Directa és una cooperativa que fa periodisme per a la transformació social també, porta, crec que són 15 anys, primer com a associació i després uns pocs menys com a cooperativa.
La directa fa una publicació quinzenal en paper i publica també al web. Es sosté també gràcies a les subscriptores i té una xarxa de col·laboradores arreu dels països catalans i en aquest sentit també al País Valencià tenim un nucli des de fa 6 anys i bé, justament això, no? El nucli este de la directa amb la repartidora i com ha comentat Sergi 3 organitzacions més vam decidir això, fer aquest salt i buscar com un projecte comú en totes aquestes organitzacions. El projecte l'hem impulsat des de la repartidora. La veritat és que naix perquè la repartidora en el seu moment se quedava xicoteta i vam decidir buscar un lloc més gran. Sí que és cert que la idea que teníem era, ja que fèiem un salt, fer-ho en col·lectiu. Això sí que ho teníem clar. I evidentment en la directa que sempre ha hagut aquesta afinitat teníem molt clar que anàvem a fer-ho junts i de seguida se van sumar altres organitzacions i la veritat és que sí que és un procés que això és un projecte que està en procés, que no ha sigut com dir anem tots aquests col·lectius a muntar això, sinó que ho hem impulsat des de la repartidora, s'ha anat sumant gent i ara estem en aquest procés de generar aquesta intercooperació encara. El fet d'anar tots junts ja és un pas important, però això, estem en procés. Dic ahí de moment. Hola, bueno, yo me llamo Pedro, pertenezco a una cooperativa de trabajos verticales en Alicante. Yo soy burgalés, pero llevo unos años de aquí. Y primero hicimos una empresa, era una SL, luego transformamos en cooperativa y luego transformamos más allá en una cooperativa sin ánimo de lucro y empezamos a comprender lo que es la economía social y lo que es la economía social y solidaria, ¿no? Como que es un paso más allá, ¿no? Que a veces se mezclan estos dos conceptos y se confunde. Y sí que, bueno, ya que estamos en un entorno en el que vamos a hablar de intercooperación y dentro de la economía social y solidaria, pues sí que me parece importante matizar que la economía social y solidaria es un modelo de economía anticapitalista y antisistema, y hay que decirlo claramente. O sea, nosotros aspiramos a una sociedad en la cual no haya las relaciones laborales y las relaciones empresariales que existen en la actualidad. Y nos basamos en una serie de principios entre los cuales está el de sin ánimo de lucro, porque entendemos que las empresas no pueden tener ánimo de lucro más allá del de una vida digna, etcétera, etcétera, ¿no? Y romper con esas pautas de la acumulación de capital y de la injusticia social. Nos unimos a la Red de Economía Social y Solidaria, a REAS, País Valencià, y actualmente formamos parte junto con otras alrededor de 30 entidades que representan a varios sectores, todavía no muchos, todavía somos pocas, pero bueno, estamos ahí intentando que se desarrolle este modelo alternativo, ¿no? Y que sobre todo intercooperemos formando una red cuyo objetivo principal en este momento es la construcción de un mercado social donde las prácticas de distribución y producción de bienes y servicios sean hechas desde otra lógica diferente a la capitalista. Y la forma de construir este espacio de mercado social, que es como un concepto un poco ensoñado, ¿no? Es a partir de primero visibilizar todas las entidades que quieren trabajar desde esta forma y unirlas entre ellas para empezar a construir desde abajo y de una manera horizontal esta estructura de mercado alternativo, ¿no? Y de ahí uno de los proyectos fundamentales que tenemos, lo que estamos impulsando desde REAS, es Tornallón. Tenemos ahí el stand, que es básicamente eso, con una comunidad activista, visibilizar todo tipo de iniciativas que realizan la práctica de la economía social y solidaria, que cumplen una serie de criterios y que
trabajan desde una serie de valores que son estos que estoy contando, y a partir de ahí generar un mapa donde podamos encontrar vías de intercooperación y de generación de confluencias, ¿no? Y el segundo proyecto importante que desarrollamos es el del balance social, que es también una herramienta de medición para que las entidades podamos valorar no solamente la parte económica, que es lo habitual en las empresas, ¿no?, a través de la cuenta de resultados, sino también cuál es la cuenta de resultados en los aspectos sociales y medioambientales, ¿no? Esto es una cuestión esencial, porque si no somos capaces de vernos cómo es nuestro impacto, pues difícilmente vamos a poder comprender la importancia y la relevancia de cambiar el rumbo de nuestras actividades laborales, ¿no? I hasta ahí. Moltes gràcies per les intervencions. La veritat és que sou 3 projectes diferents, no?, en els vostres àmbits d'actuació, de treball, però al mateix temps en els 3 heu decidit apostar per enxarxar-vos en altres projectes per a portar a terme també projectes més ambiciosos. Però en aquest sentit, aquí als nostres pobles igual estem més acostumats a algun tipus d'intercooperació, per exemple, relacionada amb el cooperativisme tradicional agrari, no?, cooperatives agràries que decideixen juntar-se, com per exemple Intercoop o altres grups cooperatius, per augmentar el seu impacte. I en el vostre cas tindríem com una nova onada d'entitats associatives cooperatives que serien com un nou cooperativisme, que sí que teniu com un component més de voluntat transformadora, per dir d'alguna manera. En aquest sentit, estaria bé si podríem continuar esta taula redona, si ens podeu contar quin valor o quina potencialitat té per als vostres projectes el fet d'haver decidit enxarxar-vos, intercooperar entre cooperatives, entre associacions, com s'ha generat aquest clima o aquest clima de confiança, de cooperació, de suport mutu entre associacions per a decidir fer aquest pas. Si us podeu explicar un poquet això, el valor que li doneu a la intercooperació i quina potencialitat li veieu. Se m'escolta? Sí? Nosaltres, com a entitats feministes d'allà, algunes de nosaltres de les que formem part de la Insòlita ja havíem fet algun projecte petit, compartit en algun moment donat, que ens coneixem per ser de la zona, del territori, diguéssim, i havíem compartit des d'aquí, però el fet de fer la xarxa i fer-la diversa, tot i que totes apliquem perspectiva feminista des de diferents àmbits, va ser amb una voluntat de crear com un nou espai de trobada, un nou espai de referència amb altres rols de lideratge, perquè trobàvem que, tot i que formem part de l'economia social i solidària, necessitàvem com altres maneres d'aplicar aquesta economia social i solidària. Llavors, per nosaltres és superimportant el fet de construir aquesta xarxa des de diferents àmbits. De fet, els àmbits que hem decidit que treballem des de la xarxa són per nosaltres les potencialitats d'intercooperar. No ho veiem com la part clàssica, intercooperem perquè volem produir una cosa conjunta cap enfora i d'això traiem com un benefici col·lectiu només, tot i que també, sinó que ho veiem també com un espai comú, conjunt, on podíem fer xarxa de suport mutu per ajudar-nos unes a les altres de... Molt bé, i com ho fem? Com fem això? Perquè clar, diem moltes coses, la teoria està molt bé, però a l'hora d'aplicar-la ens trobem amb dificultats perquè vivim en un món capitalista i patriarcal i llavors és molt difícil el dia a dia. Llavors, la primera voluntat de la intercooperació i com a potencialitat és fer aquesta xarxa de suport mutu, d'explicar-te com ho estàs fent, com ho estàs intentant provar i anar treballant o construir com un marc teòric a través de la praxis i del compartir, de dir, vale, molt bé, però això em passa també a mi, anem a veure com ho superem. Després també d'incidència política, perquè tu des de la teva entitat, tot i que també estàs en el marc de l'economia social i solidària, ja per ser, ja és un activisme polític de transformar l'economia des d'un altre lloc, però el fet d'ajuntar-te, intentar fer més força i compartir aquest imaginari i marc comú també fa més força cada vegada que vas a la institució, cada vegada que vas a lluitar cap a l'altre mercat o el que sigui. O sigui que també aquesta per nosaltres és la potencialitat, de poder estar conjuntament creant aquesta incidència política. I això ho vam veure claríssim en el moment de la pandèmia,
perquè en el moment de la pandèmia els nostres sectors van anar al terra, com a molts, no? Però el fet d'estar juntes ens va fer ajudar de dir, vale, primer fem suport comú de com ho fem i després anem a ajuntar-nos a veure com donem veu a coses que no estan passant, no? O sigui, gent que no tenia cap resolució, ni cap ajut, ni cap res. No? I després tenim com aquesta voluntat, tot i que estem en el camí, d'intentar construir una estructura mancomunada. O sigui, com que la xarxa també pugui crear, no? Un espai on puguem crear estructura mancomunada tant de, per exemple, una gestoria compartida o un espai o el que sigui. Estem en el procés, encara no, però per nosaltres és com una potencialitat que veiem a futur i evidentment construir un mercat comú, o sigui, com poder construir conjuntament coses que ens puguin fer créixer totes, o sigui que aquesta seria aquests serien les potencialitats. Per a la repartidora, un poc la idea de generar aquest espai comú, no? que diem, la veritat és que un poc donar-li nom o donar-li una estructura a relacions que ja s'estan donant, no? D'esta intercooperació més informal. La importància també de tindre un espai més gran, una sala per a fer activitats en el local que hem inaugurat era perquè sempre hem pensat la repartidora, no? com un lloc de trobada on generar aquestes confiances, no? I aquests llaços d'intercooperació i l'espai en aquest sentit se quedava menut. No? Però ahir, per exemple, en tots els col·lectius que ara formarem part d'això, aquests llaços, aquesta intercooperació ja existia. No? Per exemple, en Perlhorta la repartidora és el punt de distribució de la roba, en Mundubat estem ara treballant en un llibre, o la directa sempre ha sigut com la casa, no? de la directa al País Valencià, la repartidora, han fet 1000 activitats, venem allí la directa. No? I ara la idea era fer aquest salt per a posar-li un nom i per a poder seguir treballant en aquest sentit. No? Nosaltres, a banda d'això, també a nivell intercooperatiu també estem dins de REAS, de la xarxa d'Economia Social i Solidària del País Valencià, i també en altres nivells també treballem, per exemple, en la xarxa del llibre crític a nivell de l'Estat, que és com una mena de sindicat de totes les editorials, distribuïdores i llibreries que treballem, no? Per fer llibres des del pensament crític. I bé, no sé, és que tampoc sé molt què dir del projecte, perquè nosaltres és que estem encara en un procés de veure cap a on va, però la idea que tenim és això, no? Com ampliar aquestes pràctiques que de manera informal s'han construït i com que volem això, com un camp de proves de veure cap a on va tot això que hem anat fent i donar-li una forma més estructural. Vale. Bueno, pues para nosotros la potencialidad radica un poco hacia adentro en no sentirnos solas. Como proyecto, ahora estoy hablando como cooperativa que formamos parte de REAS, nos sentimos como aislados en una isla. Imaginaos el mercado, el sector de la construcción, una cooperativa sin ánimo de lucro, como todo nuestro entorno es radicalmente distinto, puesto que, como es lógico, el fundamento de la razón de ser de las empresas es obtener el máximo beneficio. Esta es la ley capitalista y así se rigen todas las empresas. Bueno, no voy a decir todas, pero el 99% de lo que es nuestro entorno se rigen por esta regla. Entonces, cuando optas ya por ideología, por convicción, por conciencia, por lo que sea, por salirte de esa regla, pues estás completamente aislado. Y sobrevivir en esas condiciones es difícil, pero la soledad también es muy difícil. No sentir que hay más, que hay un movimiento que te pueda arropar, del que puedes participar y sentirte partícipe de un frente, ¿no? común. Pues esto para mí es lo más importante, porque ya es difícil el día a día para sobrevivir, porque ya directamente estamos en inferioridad de condiciones. Al dar importancia a otras cosas que no son el obtener un beneficio económico, al tener en cuenta otras cosas, ya automáticamente, competitivamente, ya estamos en desventaja, ¿no? Entonces, esto es difícil, pero sentirse todavía en una causa
aislada, es más complicado aún. Entonces esta para mí es la parte fundamental, ¿no? El arropamiento, el estar junto a otras iniciativas, otros proyectos que piensan de la misma manera y que tienen esa misma intención transformadora y que sienten que están haciendo lo que tienen que hacer o que estamos haciendo lo que tenemos que hacer, ¿no? Y luego la otra potencialidad evidente es que cuando se piensa de esta manera, obviamente consumir dentro del mercado capitalista es como un dolor, ¿no? O sea, si no hay una alternativa de consumo con la cual me pueda sentir un poco bien, automáticamente estamos sufriendo permanentemente, ¿no? Porque estamos conscientes de que estamos alimentando algo que es destructivo, asesino, depredador y todos los calificativos negativos que se nos puedan ocurrir, ¿no? Entonces es una lucha continua el intentar encontrar cualquier bien y servicio que sea lo menos nocivo posible, ¿no? Y que es también una obligación moral cuando estás en esta dinámica. Y esto es lo que conseguimos, ¿no? Desde lo que intentamos conseguir o lo que es un objetivo difícil a largo plazo, complicado, pero que merece la pena, ¿no? Con Tornallón, con REAS, el hecho de que podamos tener un espacio donde visibilizar proyectos que nos ofrecen bienes y servicios de todo tipo. Necesitas buscar una abogada, necesitas un centro de formación que no responda a los valores capitalistas, necesitas ir a un restaurante que tenga unas dinámicas diferentes a las capitalistas, necesitas arreglar una fachada, como es a lo que nos dedicamos nosotros, y sabes que, bueno, que las dinámicas dentro de ese servicio son diferentes a las capitalistas, pues es la única manera, ¿no? que podemos encontrar, ¿no? de establecer este tipo de redes donde podamos intentar retroalimentarnos mutuamente, ¿no? Y de esta manera fortalecernos mutuamente. Moltes gràcies per les intervencions. Abans de continuar, informar a tots els assistents que si vos voleu sentar allí podeu agarrar cadires per a estar més còmodes i així no heu d'estar tot el dia de peus. Bé, per continuar en la xerrada, us heu fet com una explicació de les potencialitats i també ens agradaria per tindre com una fotografia més real de saber les dificultats. Quines coses penseu que podríem millorar, quins obstacles vos esteu trobant a l'hora d'enxarxar-vos, intercooperar entre entitats i associacions. Per la nostra part, o sigui, reptes n'hi ha molts, com en tots els llocs, no? Però un dels reptes és que aquesta xarxa no es construeix per aquestes 6 entitats i prou, sinó que tenim la voluntat que sigui per sumar, per crear més i perquè aquest espai de trobada i referència que volem que sigui més gran i més divers. I el repte és com créixer, no? Perquè per nosaltres ha estat molt important el fet de dir com construïm aquesta xarxa des del com fem les coses i no el que fem. I llavors en aquest procés de mantenir com una base sòlida de que estiguem totes bé, que ens sentim identificades, que creem espais on puguem parlar de tot, del que ens ha agradat i del que no ens ha agradat del que estem fent juntes, no? Que això no sempre està garantit i per nosaltres era com un ingredient bàsic. I ara que hem fet com aquesta base sòlida, el repte és com créixer sense perdre això, no? O sigui, com ampliar aquesta dimensió sense perdre aquests espais que per nosaltres són vitals i que necessitem que es mantingui. Això una. Després també que sigui divers. Que sigui divers vol dir que n'hi ha més possibilitat que hi hagi conflictes i demés, que tot és saníssim i que ho necessitem, però alhora ho volem com cuidar, no? Llavors, la idea és sí, volem créixer, sí, volem que vingui més gent, però estem allà donant-li voltes a com ho fem perquè això sigui sa per totes, no? Per les persones que puguin entrar, les entitats, i per nosaltres poder acollir. Aquest seria com un primer dels reptes que estem allà donant-li voltes. Sí, també com intentar entendre un altre repte, a banda d'això de com acollim a la resta, és com acollim la diversitat de tipus d'entitat, no de l'àmbit que som,
sinó en el projecte vital en el que ens trobem. És a dir, moltes potser portem molt temps i d'altres porten poc temps. Moltes potser les nostres hores a la insòlit estan cobertes amb els salaris de les nostres cooperatives primàries o entitats primàries i d'altres és activisme pur en el sentit que no estan remunerades. Això ja és una diferència bastant gran, no? O del que implica per una persona que ve allà i el seu temps no està cobert, diguéssim, per la seva sostenibilitat de la vida, i qui sí que ho té cobert. Doncs un altre repte és com fem que això estigui equilibrat, que no generi com conflicte, i allà li donem voltes. Sempre estem com buscant la flexibilitat o veure com donem prioritat a unes coses perquè això estigui una mica com equilibrat, etc. Però continua sent un repte, perquè això vol dir que quan una té temps i té energia l'està donant com, no sé, com brancida, i clar, les altres queden endarrere. Llavors, bueno, doncs com ho fem? Allà estem intentant buscar coses. També, què més serà? Sí, el que dèiem, el fet que estiguem les entitats juntes en aquesta xarxa, tu també tens una entitat fora d'aquesta xarxa. I aquesta entitat primària necessita la seva autonomia, necessita el seu temps, necessita que la cuidis, i llavors un altre repte és com fem que l'autonomia no es perdi, que puguis cuidar la teva entitat primària i alhora no es perdi aquesta xarxa que estàs creant i que té una altra dimensió. Bueno, estem allà, estem on ello. Hi ha moments de crisi, hi ha moments molt difícils, però és això. Bàsicament intentant buscar sortida a això. I mantenir els espais aquests que he dit de cura. O sigui, per nosaltres és superimportant que aquests espais que hem dit de poder dir-nos les coses tal com raja, no sé si aquesta expressió, poder mantenir-lo. Llavors, de vegades la necessitat que estigui finançat el projecte o que al final vivim en aquest món capitalista, necessitem els calés perquè si no, no ho podem mantenir i llavors de vegades això dona que no hi hagi espais garantits. El repte és com que això estigui el primer. Aquests serien com els que podria identificar. Sí, jo realment tenia apuntats els mateixos, suposo que passarem tots per les mateixes dificultats. És això, no? Moltes voltes ja són prou precaris els nostres projectes, com a voltes dius, i ara jo em trac les hores per a cooperar si anem fins ací, no? I això és el problema principal, no? Després d'un trau si temps que dius tu de cures, no? Damunt d'això, no? Per a sostenir dignament les vides, si realment la cooperació ha de servir per a això, no? Que al voltes dius, ostres, és que està sent contraproduent la cooperació, com ho fem per a que això no sigui així, no? Després, per a mi, el repte més gran és la idea que també has comentat, no? De donar segons la disponibilitat que tens, no? Segons les possibilitats que tenim i agafar segons les necessitats. Penso que ahí és on està la clau, tant dins dels projectes com a l'hora d'intercooperar, pense jo. Nosaltres a la repartidora sí que ara mateix s'ha incorporat una persona nova i estem buscant aquest model, no? Si aquesta persona té unes necessitats que la gent que estàvem abans no teníem, perquè té un fill, està en el tema de la criança, necessita moltes més hores que nosaltres i també necessita un jornal més elevat per a satisfer aquestes necessitats. I la idea és això, no tindre tots el mateix, sinó que cadascú tinga el que necessita, no? I a nivell intercooperatiu tindre aquesta capacitat penso que és important, però és més complicat també. I res, bàsicament això, no sé. Vale, pues yo obviamente poco más que aportar, porque esa precariedad de la que estamos hablando es común. Yo trabajo desde casi el principio en el proyecto Tornallón y he hecho ya unas cuantas entrevistas a proyectos y la precariedad laboral es algo que se repite y es rarísimo encontrarse con algún proyecto que parta o que haya logrado una estabilidad o esto cuesta muchísimo trabajo, muchísimo esfuerzo, muchísimo tiempo. Ese tiempo es el que nos falta para poder trabajar en estas cuestiones más transformadoras, ¿no? Que no sea todo lo que no sea dedicarnos a nuestra propia supervivencia. Y la otra cuestión clave es la inercia del sistema capitalista tan brutal, ¿no? Como hace tan difícil cualquier cosa. Y bueno, y
el hecho de que no alcancemos a sentir que los otros proyectos, o sea, nosotros trabajamos en una cooperativa, pero luego esta cooperativa está en una agrupación como REAC, ¿no? La dificultad que tenemos más importante es sentirnos que la labor de transformación es nuestra labor. O sea, sentir como que ahí es donde está, una vez que logramos esa supervivencia económica, nuestro objetivo es fundamental, es formar parte de, o sea, entender que el otro proyecto es nuestro proyecto también. Este romper con el individualismo, ¿no?, que hemos mamado desde pequeñitos es una dificultad increíble, ¿no? Y cuando logras de alguna manera esto, te encuentras pues con una cantidad de dificultades tremendas, ¿no?, para poder llevar a cabo cualquier acción que pueda tener éxito, ¿no?, por este entorno tan desfavorable. O sea que dificultades hay muchas. Ja per anar finalitzant i obrir el torn de paraules, sou entitats prou diferents entre vosaltres, també les entitats primàries que heu dit de les que veniu, però totes formeu part de l'economia social i solidària. Us sentiu part activa d'este camp. Ja que estem en el marc d'una primera mostra d'economia social i solidària i aquí estem moltes entitats que igual per a nosaltres és nou, ens sentim més o menys vinculades a l'economia social i solidària, a la necessitat de buscar alternatives al sistema capitalista. Estaria bé si ens poguereu explicar, igual des de l'experiència de les vostres entitats primàries o des de l'experiència dels vostres projectes intercooperatius, per què formeu part de l'economia social i solidària, com l'enteneu, tenint en compte que veniu també des de camps diversos, no? Des del feminisme, una llibreria, treballs verticals. Val. Nosaltres, o sigui, per nosaltres totes pertanyem a l'economia social i solidària i ho sentim així. De fet, totes gairebé vam construir després de la crisi del 2008 i va ser com a buscar també una fórmula d'autoocupació que estigués garantida en el sentit que érem totes dones i que era molt difícil trobar ocupacions laborals que fossin més o menys dignes, en el sentit que estiguessin com protegides d'alguna manera, no? Aquest era com un motiu molt principal i l'altre era com aquesta cosa de no ens sentim a gust amb l'economia que hi ha, no? Amb el sentit que com es fa l'economia i amb el capitalisme dur salvatge que estava abans parlant la companya. O sigui, com aquest per nosaltres forma part de l'economia social i solidària, una economia que vol fer des de sense ànim de lucre, provocant que el benefici sigui per al projecte i per la gent que està a dins, al territori, no? Que l'impacte és al territori, que les formes en les que tu construeixes la teva economia és d'una manera participada, buscant la democràcia, no? O sigui, com no és perquè jo tingui més calés que he ficat a la cooperativa que tinc més capacitat de poder decidir, sinó que decidim totes independentment d'això, que a l'hora de participar, el que deia abans el company, va molt en funció de que... Jo sempre dic que és com una mica que ens hem d'estimar, no? Perquè ens hem d'escoltar molt bé, saber les necessitats de les nostres companyes per poder veure com encabia això en les entitats. I per això nosaltres és l'economia social i solidària, no? És formar des d'un altre lloc, tenir un impacte al territori, buscar altres maneres de fer. I en aquest sentit nosaltres li afegim el feminista, perquè no donem per fet que pel tema de que no sigui lucratiu, pel tema de que diguem sempre hi ha un discurs, no? La vida al centre, i que sigui participat i democràtic, això no vol dir que sigui feminista, no? Perquè sí que ens hem trobat, ara sí, ara parlaré de concret la insòlita i el motiu de per què ens hem ajuntat i ho definim així, és que aquest fet no garanteix que tinguem les mateixes oportunitats com a dones en una entitat, no? I en el sentit de com es fan les coses, no? O sigui, a quines hores són les reunions, què implica que jo vingui a no sé què hora al contrari d'un altre company, companya, no? O si tenim dependència o no la tenim, o si tenim altres coses, o sigui, tot això no forma part tant del què fem, sinó el com fem perquè tothom estigui bé,
no? I per nosaltres és important com afegir aquest adjectiu de, i a més feminista, per intentar buscar que no només hem d'aconseguir un projecte sostenible, que tingui impacte en el territori, que doni que busqui aquesta transformació social i en el met ecològic, etc., sinó que a més hem de fer que sigui sostenible per les vides i això per nosaltres és el centre en realitat. En realitat és buscar projectes que donin la sostenibilitat de la vida i que aquests donin impacte i transformació. No? Doncs seria una mica com des d'on nosaltres creiem que és aquesta economia. Jo no afegiria molt més al que ha dit la companya. Per a nosaltres l'economia és un poc l'organització de la reproducció de les vides, aleshores, evidentment, i com ha comentat el company, no? Que el sistema capitalista el que fa és desposseir-nos de tot això, doncs, és evident que ho hem de fer d'una altra manera, no? I això és la proposta de l'economia social i solidària. D'una banda ho hem de fer cap a dins, no? Cuidar els col·lectius, cuidar-nos a nosaltres mateixa i fer possible la intercooperació, perquè sense aquestes cures no podem intercooperar. De l'altra ha de ser un projecte polític, una alternativa, no? al model i clar, quan més siguem, més propostes més podrem oferir, no? Com a alternativa. I bé, bàsicament això, no? També incidir un poc en donar importància al procés, a trobar-nos, més enllà d'un objectiu concret, sinó experimentar aquest camp de proves, cooperar en altres projectes, buscar entre totes les alternatives, això que és més un procés, un camí que un objectiu concret. Bueno, pues por mi parte la motivación de estar, formar parte o defender la economía social y solidaria, puedo hablar a título personal y mi motivación es absolutamente egoísta, es decir, para yo sentirme bien tengo que ser coherente y si soy incoherente es imposible que yo pueda estar bien conmigo mismo. Entonces, mi única forma de ser coherente es esta, es intentar poner todo mi esfuerzo y toda mi energía en estar en un proyecto que sea coherente con esta forma de pensar y que este proyecto a su vez forma parte de un conjunto de proyectos que trabajen en la misma línea, porque nos encontramos en una sociedad que lamentablemente pues es absolutamente contraria y mayoritaria en contra de esta filosofía de vida, por decirlo así. Entonces es por pura coherencia, no encontraría un sentido a la vida si tuviese que actuar o vivir de una forma contraria a la forma de pensar. Y si mi forma de pensar es que hay que ser justo con los demás y hay que respetar la vida en su amplitud, pues no encuentro más manera que la de intentar la coherencia. Moltes gràcies per les vostres intervencions. No sé si hi ha alguna persona del públic que vol fer alguna pregunta. Ara és el nostre moment. Tenim un micro. Hola, la meva pregunta és per a Nus Cooperativa, per a la Insòlita. L'altre dia vam saber que en Catalunya la vostra d'Economia Social i Solidària feia 100 activitats en paral·lel, així només en tenim una. I des d'ací, doncs, de cara a les institucions, ens hem sentit que encara ha faltat molt de treball per fer i molt per aconseguir. Abans has parlat de que la Insòlita estava finançada i la meva pregunta era com en Catalunya és aquesta realitat i com si les institucions vos recolzen més a la intercooperació, a l'economia social i solidària i de quina manera. Jo abans he dit que teníem una subvenció perquè un dels primers moments va ser com demanar una subvenció per crear aquesta estructura
i allà a Catalunya tenim un comissionat de l'economia social i solidària. Dins de l'Ajuntament, diguéssim, hi ha un comissionat específic d'economia social i solidària i s'obren unes subvencions concretes que promocionen projectes de l'economia social i solidària. I dins d'aquí n'hi ha un bloc molt gran que és intercooperació i que li donen molt de pes. Quan dic molt gran tampoc vull dir molts calés, però sí, hi ha un finançament que pots demanar. I té els seus límits perquè, ara us explicaré això, no? O sigui, en teoria es valora la intercooperació, però ens adonem que després a les bases, això és una cosa que s'ha de repensar, perquè per nosaltres, per exemple, que som 6 entitats, una de les coses que té, tot i que es valora la intercooperació, és que hi ha un límit en els salaris. I es dona gairebé el mateix pes que comprar factures de proveïdores, que no podem ser nosaltres. I llavors és com, a veure, un moment, si és pel projecte per intercooperar, no? O sigui, com ho fem? Llavors sí, n'hi ha algunes línies de finançament, no sé si aquí n'hi ha alguna, però hi ha aquesta concreta, i a nivell de finançar-nos, de fet és un repte que tenim, que abans no ho he dit, però també per nosaltres està sent un repte, no? De dir, bueno, més enllà del finançament, perquè hi ha molta violència institucional, i no volem tampoc dependre, no? Només de la institució, però bueno, estem allà donant-li voltes, o sigui que encara no ho tenim resolt. De fet, és una cosa que estem allà intentant abordar, no? De dir, farem quotes, no farem quotes, farem algun producte que ens pugui donar diners o com ho fem? No sé si t'he respost. Bueno, veient aquests exemples d'intercooperació, no, que són molt potents i que nosaltres sempre admirem des de la nostra xicoteta cooperativa, i que pensem que en Catalunya està tot com molt avançat i així anem un poc més darrere, volia preguntar-vos als tres, també per animar a la gent de per així a generar aquest tipus de xarxes, quin moment heu tingut d'estos de dir, ja a nivell emocional, o de dir, uah, quin momentazo, que guai això que estem fent, o això que hem aconseguit juntes. Un poc això. Bé, doncs jo encara estic en un núvol realment perquè ahir vam inaugurar l'espai i no sé la quantitat de persones que vingueren, però no sé, ahir va ser com un punt de dir, ostres, és que això ha nascut avui i té moltes potencialitats, no sé com avançarà la cosa, però estem molt contents en aquest sentit de projectes que hi ha, com la Directa o per l'Horta, la repartidora, que tenen com molta incidència en València o al barri de Benimaclet, i ara que estiguen junts pot ser una cosa molt potent, no? A nivell polític. I bé, no sé, jo penso que ahir va ser el moment clau de que això s'ha fet una realitat material i que estem molt contentes d'això. Bueno, en mi caso hay muchos momentos, ¿no? Cada vez que decimos adiós a una proveedora, como puede ser, por ejemplo, a Iberdrola y no sea Son Energía, o al banco que sea y no sea Fiare, o cuando hemos conseguido hacer una formación y becar a gente que en riesgo de exclusión social y conseguir oportunidades laborales a personas, ¿no? Con esos excedentes que podemos generar dedicándolos a una cuestión social, pues cada vez que eso es un subidón de energía tremendo, ¿no? Porque sientes que estás haciendo lo que tienes que hacer y con una contribución real, ¿no? Que tiene sentido y que, no sé, ese tipo de cuestiones, ¿no? Que cada vez que sales, aunque sea un milímetro de esas pautas y de esas dinámicas, cada vez que esto lo logras, esos pequeños logros, son un subidón en sí. Entonces, bueno, no podría decir un momento así espectacular, pero sí la suma de muchos pequeños momentos. Sí, yo comparto cosas que has dicho, ¿no? Y también para nosotras, yo creo que como insólita, ¿no? Sobre todo fue el momento de la pandemia, porque fue un momento en el que decir, esta red que ya estaba creada y donde ya había confianza y donde ya nos sentíamos a gusto, cuando empezó todo,
fue una locura, porque era como no saber nada de lo que va a pasar mañana, ni de cómo vamos a hacer, cómo vamos a sobrevivir, cómo estamos, ¿no? Teletrabajar en casa con tus hijos, con tu pareja, con no sé quién, era como una locura. I crec que va ser com molt important tenir aquesta xarxa per poder recolzar-nos de i vosaltres com ho esteu fent i com ho fem, no? Això per una banda, en el fet del suport mutu, i l'altre momentazo d'incidència política, de dir de reactivar-nos i posar l'agenda política, no? O sigui, com ara anem a fotre canya, perquè hi ha coses que no s'estan dient. Llavors, així com moments clau. Hola, bon dia. Jo formo part de l'Aniguada, un centre d'emprenedoria social que està ubicat aquí en Benlloc, i volia preguntar-vos quins creus que són els reptes o els objectius que ens hauríem de marcar tots els agents implicats en l'economia social a curt plaç, per a fer que curt-mitjà plaç, per a fer que l'economia social i solidària al País Valencià, algo que ara pareix que sigui minoritari, esdevingui algo predominant i comú. Bueno, a mí no se me ocurre otra cosa que no sea fortalecer el proyecto Tornallón, que es donde verdaderamente encuentro algo, porque sinceramente llevamos en REAS casi desde el principio, y desde que en este trabajo de terreno es donde realmente encuentro que se está haciendo una labor de encuentro de tú a tú, de comunicación, de transmisión, y donde se están generando unos resultados, ¿no?, visibles. Es lo más potente que yo veo ahora mismo desde el ámbito en el que estamos en REAS, ¿no? Esta es mi aportación. Sí, yo, si no he entendido bien, es como el PAM a PAM que tenemos en Cataluña. Sí, vale. El mapeo. Es súper importante este mapeo porque te ayuda a situar y tener referentes, porque no podemos, por ejemplo, antes decías Cataluña, ¿no? Estáis con... Sí, vale, tenemos mucho, pero todavía sigue siendo minoritario, y en muchos lugares, aunque sean de emprendeduría, o hay alguien que esté defendiendo el modelo de economía social y solidaria detrás, es decir, el técnico o la persona que esté ahí atendiendo lo tiene claro, o lo primero que es me voy a hacer una startup o me voy a hacer no sé qué con otras lógicas. Entonces, yo creo que es súper importante tener referencias, es decir, como ir creciendo todo, que sea poco a poco, y que eso se visualice, sea en el mapeo, sea donde sea, y que cuando los que estáis dando como este soporte, ¿no?, podáis ir diciéndolo y a la vez crear la referencia, porque lo que nos pasa es que como no lo conocemos y no lo hemos visto, no tenemos a nadie a nuestro alrededor, nos parece como muy lejano y parece como que eso es imposible, sí, esas cosas que se hacen, ¿no? Y es, no, esas cosas que se hacen, que funcionan y que puedo sobrevivir de ello, ¿no? Aunque a veces, pues esto, la precariedad, ¿no? Pero bueno, yo creo que sí, que comparto el que el mapeo es súper importante, y también el no perder el de pedagogía, de ir, venga, que esto existe y que se puede tirar para adelante. Y sobre todo, como ampliar sectores, ¿no? O sea, porque, por ejemplo, hay en Cataluña que decís, pero claro, sigue siendo mucho el sector servicios. Entonces, hay que ir poco a poco permeando en todos los ámbitos de la vida, porque si queremos marcar un mercado social donde nos dé respuesta a todas nuestras necesidades, pues necesitamos que esto vaya siendo en todos los ámbitos, ¿no? Y aquí es donde yo creo que en general tenemos este reto, ¿no? Jo estic totalment d'acord en el que diuen les companyes. Afegiria això, pues, la importància de generar aquesta xarxa i, bueno, generar xarxes, donar-li molt importància a tota aquesta economia informal, a tota aquesta intercooperació informal que se va donant, però evidentment enfortir les xarxes, que siguin xarxes que no siguin molt burocratitzades en el sentit que ens lleven excessiu temps, no?, com diem, per a les cures, que siguin coses molt pràctiques, que moltes voltes és complicat, no? Però sí, seguir enfortint el trobar-nos. Me parece que no hi ha ninguna pregunta més. Pues si vos pareix, alguna pregunta més? Anem a tancar esta primera activitat. No sé si voleu aportar alguna cosa més. Us pareix bé que ho deixem aquí? Recordar-vos a tots i totes les assistents que per a dinar n'hi ha que passar
a pagar primer per la paradeta de la Niuada. Prèviament vos havíeu d'haver inscrit en el formulari d'inscripció de la web, perquè ja no queden places. Després anem a continuar a les 5 en una altra activitat al voltant de l'accés cooperatiu a l'habitatge, que és un parell d'experiències que estarà moderat per les companyes de la llauradora que estan aquí també entre nosaltres. A les 7 de vespre continuarem en una xerrada per a conèixer el model dels ateneus cooperatius de Catalunya i finalment a les 8 tancarem la jornada en Tereseta, que la tenim ahí sentada, que han estat presents al llarg de totes les activitats i estan preparant un resum visual, una relatòria gràfica al voltant dels continguts que hem anat abordant estos dies. Ja que sense més, continuem en la mostra.